A canvi, la gana que sovint em rosega. És que jo sabia prou que tot el món de bellesa que captives no em pertanyia, però era plenament feliç, d'altra part, passejant-me amunt i avall d'aquesta cova immensa. Ja podeu desar les amorances. És ben mort. No cal que li traspassi el cor cap de vosaltres. Què feu amb el cadàver, capità? Traieu-lo tot seguit aquí. Arrossegueu-lo cap a algun racó ben estès del bosc i allí espereu-lo. Escampeu els membres per aquí i per allà i que les feres acabin la vostra obra. I no caldrà, suposo. Duem la flor màgica que va arrebatar més enllà dels rècords de l'amor i que, segons el del savi Utnapsípio, farà que l'arcàngel ens obri la porta i ens deixi passar. Tenim per fi el paradís a tocar. Ja es poden nostre. Tot el món de bellesa sensual se'ns obre davant. El nostre afecte quedarà fermat per sempre més. No sóc més a cap mena de gaire. No havia de repetir sobre cosa. I jo, ser home un altre cop. Quina infàmia! Trucaràs endebades. Després no te dofi pas. Pots tancar la porta si vols. Torna-te'n als teus prats coberts de lliris. Delecta't de vendós interès amb el puríssim cant dels ocells i amb el trit cristal·lí de les teves aigües. No era tot això que em retocava. Algo més. Seràs considerat un fracassat davant dels altres per no haver aconseguit la glòria que t'havies proposat. Tots els soldats han anat tornant de la guerra. Tots, menys el Guillem, el meu enamorat. Ells ja dormen amb la seva muller o deixen flors sota el finestral de la dona que deixaren emparaulada. Tots, menys el meu Guillem. I això, que em va jurar pel sol i per la lluna, que no m'abandonaria mai de la vida. Amb tot, què vols que et digui? No em sembla lloc més apropiat? És que posats a fer, mai s'ha pogut dur a l'hort o al darrere d'un convent. Mai no seria això. Aviat ho t'hem dit. És que veuràs, jo no em podia tenir a casar. Tant si t'agrada com no, aquest és el meu palau. Vull dir, els meus dominios. Dígame, señorita Remedio, ¿cómo se escribe horchata?